En el capítol anterior vàrem estar a Estrenys, que és l'últim gran arenal de Mallorca que es conserva sense edificar. Estrenys és un paradís d'aigües turquesa i platges de sorra fina envoltades de pinedes. Hem passat uns dies fantàstics, entre banys, rialles i bona companyia. I ara, naveguem per la costa nord-oest de Mallorca, hem passat la Dragonera i ens dirigim cap a Sóller. Ara sí que ens sentim bé. A mi me queden 18 milles, que us falta a vosaltres per arribar a canvi. A nosaltres ens falten 13 milles i mitja, a canvi. D'acord, jo estic en 18 milles i aquí segueix fent vent. Vosaltres sabem com esteu ara, a canvi. Molt poc vent, 4,4 o 4,2 de vent. És que aquí en casa està pegant hasta fa un moment 27 i 28 punts, però comença a baixar. Passem per la vida. Tots tenim somnis i projectes i lluitem per fer-los realitat. Potser trobarem el nostre gran amor, o potser serem allò que vulguem ser. I potser, només potser, serem feliços. Quan fa temps que navegues per la vida, aprens que res tenim segur, que res tenim per sempre i que cada instant pot ser l'últim. Quan fa temps que vius a la mar, saps que no sempre faràs sol bon temps. Ja saps que els canvis poden venir de cop. Això és un grop o un xubasco, una tormenta de curta durada que porta vents molt forts i aiguats. Igual que a la vida, a la mar, no sabem ni quan ni on tot pot canviar. En aquest cas, el grop ha portat vents de fins a 52 nusos i pluja molt forta. Però igual que a la vida, a la mar, també aprens que sempre tornarà a sortir el sol. Río Finca. A Mallorca i a tota la costa mediterrània, la majoria de les poblacions no van créixer arran de mar. Abans de l'arribada del turisme, les terres de l'interior eren les millors, ja que eren més fèrtils i més segures. Els perills venien sempre per mar, en forma de pirates. Sóller és una bonica població de Mallorca que es troba a quasi 5 quilòmetres del mar i que l'any 1913 va construir un tramvia per unir el poble amb el seu port natural. Actualment, el port de Sóller és un important nucli turístic
i el tramvia continua funcionant després de més de 100 anys. Y he dado 3. Manel, això com et queda? És fantàstic, eh? Hem passat una temporada navegant per Mallorca i l'arxipèlag de Cabrera. Hem navegat per la preciosa costa de Tramuntana i ens hem banyat a Estret. Hem estat al Paradís, a Cala Pi. Hem descobert cales que encara no coneixíem, com la cala Angusalba, al Cap de Formentor. Hem visitat Palma, Sóller i ara ens dirigim cap a Pollença. Tot això a bord del Joca, el preciós Amel Santorini dels bons amics Manel i Esperança. Després de visitar el bonic mercat de Pollença i passar uns dies voltant per aquest preciós poble, deixarem Mallorca i anirem cap al Delta de l'Ebre.
En el proper episodi tornarem a navegar amb l'Àliga, un Veneto First Class 8, i descobrirem nous racons d'aquest paradís que és el Parc Natural del Delta del Riu. Si us ha agradat, us agrairem que us subscriviu a aquest canal, La Vida a Vela, que ens poseu un like i que compartiu els nostres vídeos, per així continuar fent créixer aquest canal. Moltes gràcies!